l'escola. Cuidado, cuidado. No us acosteu per aquí, no. Posa l'escala aquí, Jordi, posa l'escala. Vinga. A veure si la faig a poc, Puja't aquí, amb guants, portes guants. Sí. Vinga, per aguantar una mica. Cuidado, que este cae más rápido, Ya falta poco. Tú no se aguanta este. Sí, Bueno, al menos para tirarlo ahí. No, un poco. Aquesta és una punta, la de l'esquerra, que estava a la paret, i aquesta, la de la dreta. O sigui, aquesta part és la que estava aguantada a la paret. Gens, no aguantava gens, mira. Està podridíssima. Sort que l'hem canviat, Mira, fixeu, no aguantava gens. És fusta, no pesa gens. Això, aquest trosset i aquests trossets que hi ha aquí no pesen gens. Un dia farem una barbacoa aquí, en aquesta barbacoa d'aquí, i aprofitarem aquesta llenya. Aquesta és la part que estava a la paret, mireu. Només s'aguantava per Això per dalt. per aquests 7 o 8 centímetres, Hi havia un almenys. clau a cada llata i això estava dins. Però que va tot de fusta podrida de dintre. No. Tom, cuidado, poc a poc. Espera que hi ha claus, Pots? Aguantes bé? Sí. Vale.